Què és per vosaltres una infidelitat? Una infidelitat és quan en una parella es sobrepassen límits que involucrin altres persones que estiguin establerts. Si tu has establert un límit amb la teva parella de, ei, tal, no m'agrada que passi això amb una altra persona, i això passa, doncs per mi seria la definició d'infidelitat. Heu estat o us han estat infidels? Jo ni una ni l'altra. A mi m'han estat infidel. Se'n van a l'altra punta del món, Sí? a Irlanda, i se valia amb una altra tia. Puc enviar-li també un missatge al tio, Sí, què? enviar un missatge conjunt. Gràcies per posar-li les banyes, ara estic jo amb ella, que et donguin pel c***. Yo de las tierras fantásticas de donde vengo, del plano del ocio, la verdad es que infidelidad como mago es que la ninfa de un árbol, como los que hay por aquí por Arco, Sí? se acueste con otro. Hace poco me pasó y me cago en la p***. ¿De qué tipo de árbol era? No lo sé, era... Platanero. No lo sé, a ver, puede ser. ¿Quieres enviar un mensaje a esta ninfa? Como ya sea con un humano, me voy a